De la Fira amb el Cap Bravo. M'ha sorprès positivament, perquè veníem aquí a fer una mica de compra per dissabte i tal, i ens ha agradat veure l'ambient festiu i gegants, i molt bé, molt bé. Aquesta fira és la primera fira que fem amb els productors de les 4 comarques del que és la província de Tarragona, que serien l'Alt Camp, Baix Camp, Priorat i Tarragonès. Coincideix amb el que seria l'aniversari de la posada en marxa d'un projecte que genera riquesa en l'entorn, crea llocs de treball, i penso que és un projecte on hi guanyem tots, i el client és conscient. Me gustan los productos porque son mejor. Crec que el producte de proximitat, però sobretot el producte de qualitat que estan oferint el que estem veient avui, jo crec que això és un punt de referència. I a més, si treballem en les cooperatives, jo crec que estem fent un bé al nostre país. Per tant, felicitats, Cap Bravo. Recolzem el projecte de Cap Bravo. Creiem que és molt important perquè a través d'una empresa com Cap Bravo donem a conèixer el nostre producte al consumidor final. Cap Bravo està tractant els vins catalans d'una manera preferent i té una bodega molt ordenada que al client li genera confiança, li genera interès i és una de les raons per les quals per nosaltres és un soci estratègic en aquests moments Cap Bravo. La Rosita és l'única cervesa del món que quan la demanes has de somriure. Rosita! És una trobada perfecta i és un moment per aprofitar-ho tant per Cap Bravo com per nosaltres. Hem notat que aquí a la zona hi ha molta gent que ha conegut el nostre producte gràcies a Cap Bravo. Cap Bravo és símbol de Catalunya i ara està fomentant molt el tema del producte de proximitat i això és molt interessant perquè directament del productor li pot explicar moltes coses que amb una estanteria no sabria què distingir d'un producte d'un altre. És una galeta típica de Tarragona. Ara fa un moment he comprat un trosset de formatge perquè el tenen boníssim d'aquí de Cabra i m'ha agradat molt i he entrat al supermercat i n'he agafat un trosset, la veritat és bo, és bo. Se nota la qualitat, se nota quan t'ho poses a la boca. Ens hi hem de començar a acostumar, que el que tenim a casa tot és més bo que el que tenim a fora, em sembla. Estem pensant en el vale de descompte per comprar formatge, comprar gazpacho. Molt bo, molt bo. Sembla el de ma mare. Hi ha de tot, i de qualitat. M'agrada molt. Tot el que ajudi a Catalunya és bo. Ha anat molt bé, ha sigut tot un èxit, molta afluència, a la gent li ha agradat molt i jo ho repetiria. Hem anat de Fira Cap Bravo!